Bona vesprada a tots i benvinguts al campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València per a que celebreu aquestes jornades de sociolingüística. Contem en la taula amb l'il·lustríssim alcalde d'Alcoi, Toni Francés, l'il·lustríssim president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Ramon Ferrer, el senyor director de l'àrea de llengües de la UPV, Lluís Miret, i, a tot així, tots els professionals que sou de l'educació, autoritats, amics i amigues de les... Estem així per a començar a fer aquestes jornades de sociolingüística per a ja la 25ª edició i, sense més preàmbul, dono la paraula a Lluís Miret, director de l'àrea de llengües de la Universitat Politècnica de València. President de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, delegat a Alacant de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor alcalde d'Alcoi i participants en aquesta jornada. Bon dia a tots i a totes i benvinguts a la Universitat Politècnica de València. Vull donar-vos la benvinguda a la 25ª edició d'aquesta jornada de sociolingüística d'Alcoi, una edició una miqueta especial, ja que enguany podem reprendre-la i també celebrar que es compleixen 25 anys d'aquesta cita anual que reflexiona sobre la llengua en el nostre context social. Estic molt satisfet de poder reprendre aquesta jornada sociolingüística per a celebrar-ne els 25 anys, i no només per la trajectòria d'un quart de segle, que ja és un mèrit, sinó també perquè enguany dediquem aquesta jornada a 4 persones que han sigut referents en els seus àmbits i que van ser ponents en edicions anteriors: Rafael Lluís Niñoles, Isabel Clara Simó, Mavi Dols i Carme Miquel. Crec que podem considerar-nos afortunats d'haver compartit amb Rafael, amb Isabel, Mavi i Carme tota la seva professionalitat i el seu saber en la sociologia, la literatura, la llengua en els mitjans de comunicació i l'ensenyament. Durant aquests 25 anys hem pogut escoltar vora 300 experts de tots els àmbits i territoris amb llengua pròpia i hem après bona cosa d'ells, perquè una de les senyes d'identitats de la jornada sociolingüística d'Alcoi és l'anàlisi social i lingüística de la realitat contemporània, així com l'intercanvi enriquidor entre ponents i participants. Si ens fixem en el programa d'enguany, podem veure tot d'una que les reflexions i el debat abastaran aspectes tan actuals com la relació entre la comunicació i la política lingüística, l'estat de la llengua entre els joves i el treball de les actituds lingüístiques en l'aula, l'estatus actual de les llengües a Europa o la discriminació i el nacionalisme lingüístic europeu i espanyol. Tindrem el privilegi d'escoltar diversos especialistes de cada camp, els quals ens aportaran la seva experiència des d'una vessant pràctica, però també com a producte de les investigacions que han dut a terme. Tot plegat constituirà, un any més, un fòrum d'informació, de debat i d'intercanvi de punts de vista ben estimulant. Voldria acabar la meva intervenció recordant els 25 anys de trajectòria de la jornada. Des dels inicis va estar organitzada per l'Ajuntament d'Alcoi i el 2002 s'hi sumaren el grup d'estudis sociolingüístics alcoià i la UPV. La nostra universitat ha tingut un paper remarcable en l'impuls i el prestigi donat a la jornada, especialment des del 2007, quan el campus d'Alcoi de la UPV la va acollir. Però també m'agradaria destacar que des de 2007 fins a l'actualitat la jornada ha sigut coorganitzada per les diverses institucions o entitats actuals, amb la col·laboració de les altres universitats públiques. De manera que és un bon exemple de com la cooperació interinstitucional pot fer un bon servei a la societat i de com la suma de forces ens pot conduir a 25 anys més, com a mínim, de jornades alcoianes. Us desitge que aquesta jornada sociolingüística d'Alcoi siga un any més ben engrescadora i fructífera. Gràcies a tots i a totes i benvinguts i benvingudes. Amb això declaro inaugurada la 25ª edició d'aquestes jornades de sociolingüística d'Alcoi. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Miret. Té la paraula Ramon Ferrer, il·lustríssim president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Senyor alcalde, senyor director de l'àrea de llengües de la Universitat Politècnica, senyor Pau Bernabéu, director del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, senyors i senyores acadèmics, senyores i senyors amics, en definitiva, com a president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, és una satisfacció retrobar-nos després de 2 anys a Alcoi en una nova edició,
la número 25, de la jornada de sociolingüística amb una clara voluntat de repassar, revisar i debatre el que han sigut les 25 convocatòries d'esta trobada, amb la finalitat d'analitzar el futur de la nostra llengua en un context sociocultural i també polític actual. Abans de continuar, vull expressar el meu agraïment a tots els convocants de la jornada per haver-me comptat amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua des de fa 10 anys. Sempre ha sigut un plaer intervindre en aquest acte inaugural per aportar la veu de la nostra institució. La d'avui serà la meva última participació com a president de l'ABL, càrrec que, com ja sabeu tots, d'ací uns pocs dies ocuparà Verònica Cantó. Per tant, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua queda en bones mans amb la presidència de la senyora Cantó, amb la seguretat també que la nostra institució continuarà impulsant la jornada de sociolingüística del COI, com no pot ser d'una altra manera. L'interès per la llengua és compartit amb la resta d'institucions, entitats, organismes i col·lectius participants. I això és la millor garantia de continuar en el futur. El programa de la jornada parla per si mateix de la importància adquirida per aquesta trobada, com també dels convidats i els ponents participants, en un moment transcendental per a la nostra llengua, ara novament qüestionada, si ho ha deixat d'estar alguna vegada, des de sectors més conservadors i monolingües de la política i de la societat que veuen per tots els racons el perill d'una major presència social del valencià. Per aquesta raó, la jornada del COI ha servit, serveix i servirà en el futur per a estudiar, analitzar i debatre el panorama actual en el que vivim i en el que habita la nostra llengua. No obstant això, els que avui estem ací tenim clar un objectiu: cal avançar pel camí de l'ensenyança, la difusió i la promoció del valencià per a garantir la seva pervivència i poder superar els continus entrebancs. Hem de tindre clar una cosa: si hi ha una llengua en inferioritat, en franca desavantatge, eixa és la nostra, juntament la que mereix més atenció per assegurar-ne la continuïtat, la supervivència. Per això, des de la nostra responsabilitat, hem d'aplicar mesures que afavorisquen la seva expansió, tant en els nivells educatius com l'ús social. Tant important és l'ensenyança i l'aprenentatge de la llengua com el seu ús quotidià. Només si som capaços de compaginar aquests dos elements, l'aprenentatge i l'ús social, el valencià no sols guanyarà en presència col·lectiva, sinó que també en el prestigi necessari per a ser una llengua respectada per tots. Esta és, en la meva opinió, l'assignatura pendent que tots aspirem a aprovar tan prompte com siga possible, a pesar, com deia abans, de les dificultats que apareixen cada dia. La recuperació dels mitjans de comunicació públics i en valencià ha obert novament un espai d'esperança per a retrobar-nos amb una normalitat lingüística. Necessitem aquests mitjans de proximitat i en valencià, els quals els identifiquem com a propis. Si adés parlava de la pervivència del valencià, els mitjans públics són necessaris, imprescindibles per a garantir la vida de la nostra llengua. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua vol ser optimista i és optimista respecte al futur del valencià. Des de la nostra institució hem fet l'esforç i hem treballat per posicionar la llengua pròpia en la millor situació possible. Clar que aquesta faena és global, és de tota la societat valenciana. Els que estem avui ací tenim una consciència de les nostres obligacions, de les necessitats i dels objectius que queden per conquerir. L'Acadèmia, amb un nou equip acadèmic recentment elegit i presidit per Verònica Cantó, treballarà per a donar un nou impuls tant a la institució com a les propostes de fer del valencià una llengua útil per a tota la ciutadania. Iniciem un nou temps, una etapa d'expansió de la institució per arribar a tots els racons del nostre territori. Aquest és un dels reptes que afrontem amb l'esperança i renovada il·lusió. Gràcies a la Universitat d'Alacant en el seu del COI per obrir-nos les portes d'esta situació. La nostra gratitud serà sempre. Moltes gràcies. Bona vesprada i gràcies a tots per l'assistència a aquestes jornades de sociolingüística. Vull començar agraint
al president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Ramon, la tasca desenvolupada durant estos anys al front de la institució, el recolzament de l'Acadèmia a aquestes jornades de sociolingüística i a totes les activitats que des de l'Ajuntament d'Alcoi hem impulsat. Sempre hem sentit molt a prop l'Acadèmia i hem pogut compartir molts projectes i també felicitar a la meva amiga Verònica el nomenament com a presidenta i com a Ajuntament d'Alcoi saps que estem a la vostra disposició per a continuar aquesta estreta relació entre les dues institucions. Avui no són unes jornades més, són 25 jornades les que celebrem, unes jornades que van néixer al 92 com a un espai de debat, de reflexió al voltant de la llengua, al voltant del seu ús, al voltant de quines polítiques, quines accions es devien d'impulsar per a fomentar un major ús i que la nostra llengua guanyara l'espai que li correspon a la nostra societat. I la veritat és que vull també aprofitar aquests 25 anys, aquesta celebració, per a agrair al campus d'Alcoi, a la Universitat Politècnica de València, la tasca que ha desenvolupat durant aquests anys, perquè és cert que aquest projecte va néixer impulsat per l'Ajuntament d'Alcoi i també és cert que durant un temps va ser un projecte que va ser abandonat per l'Ajuntament d'Alcoi i va ser el campus d'Alcoi el que va agafar aquest testimoni, va fer seu aquest projecte i va mantindre viva aquestes jornades gràcies al qual s'ha convertit en un espai de referència al nostre país per a la reflexió i el debat al voltant de la nostra llengua. No celebraríem aquests 25 anys sense aquesta aposta que va fer el campus d'Alcoi per mantindre vives aquestes jornades i per tant, moltes gràcies per aquesta tasca. Jo crec que en dates com les que celebrem avui val la pena recordar qui han fet possible que avui estiguem així mantenint amb força aquesta aposta per aquests espais tan necessaris sempre i en aquests moments. La veritat és que en aquests 25 anys s'ha avançat molt, han hagut 25 anys en els que hem pegat passos enrere, passos avant, però al final quan uno veu el conjunt del que hem aconseguit durant aquests 25 anys, el saldo sempre és positiu. Parlava el president de la Generalitat dels mitjans de comunicació, es van perdre i es van recuperar i queda molt camí per recórrer per a que també els nostres mitjans de comunicació tinguin l'espai, el paper i el protagonisme que necessitem com a societat. Però jo crec que estem en el bon camí. Jo crec que les polítiques que estem fent entre les administracions, entre les institucions, estan ajudant a impulsar cada vegada més un major paper de la nostra llengua i el que és important, jo crec també que ha de servir aquestes jornades, és per a reafirmar-nos en aquesta aposta, en aquesta necessitat, en aquest paper que hem de jugar tots i cadascú de nosaltres per a recuperar i que la llengua que tots estimem tinga el protagonisme que li pertoca a la nostra societat. Ja que moltes gràcies a tots els que feu possible aquestes jornades i com dia hem celebrat 25 anys i ara anem a per 25 anys que vindran, que segur que seran profitosos per al conjunt de la nostra societat. Moltes gràcies. Il·lustríssim senyor alcalde d'Alcoi, il·lustríssim president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, senyor director de l'àrea de llengües de la Universitat Politècnica de València, professionals de l'educació, autoritats, benvinguts, com he dit abans, al campus d'Alcoi. Escoltant les paraules del senyor alcalde i del senyor Ramon Ferrer, jo a tot cas comentar que gràcies a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per haver defès la llengua durant tants anys i a l'Ajuntament perquè en l'any 92 va fer possible que es poguessin en marxa i després per nosaltres com a Universitat Politècnica de València el que vam fer és agafar aquesta faena per a poder obrir les portes quan algú les tanca.
I, per tant, aquesta col·laboració ha de seguir sempre. Nosaltres, les universitats, som apolítiques, en aquest sentit, i col·laborem sempre a fer les coses en la profunditat acadèmica que l'acte o que realment requerim una universitat. 25 anys de jornada sociologística. Jo recordo quan estava de regidor en l'Ajuntament d'Alcoi, allà per l'any 95-96, també haver estat col·laborant en el que era la gestió del dia a dia o de posar en marxa les jornades sociolingüístiques. No sé quin número seria, però seria la sèptima, l'octava, no seria moltes més d'allò. Simplement dir que amb el títol de 25 anys de debat sobre la nostra llengua i societat, segurament hem de parlar sobre comunicació, es farà una retrospectiva, o farem una retrospectiva dels 25 anys de les jornades, i també tractarem la comunicació entre els joves fora de l'aula. La part final de les jornades ha de servir per a debatre sobre la discriminació i el nacionalisme lingüístic a Europa i a Espanya, o de com crear un taller didàctic a l'aula. Us convidem a tots a participar i preguntar als ponents totes les vostres inquietuds. Aquestes jornades serveixen per a establir sinergies al voltant de la nostra llengua. Així doncs, vos dono tots la benvinguda i, per a no fer-ho més llarg, queden d'alguna manera obertes les ponències per a treballar el dia d'avui. En nom de la vicerectora i del rector, gràcies per continuar comptant en el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València.